Hola, jo em dic Martí. I jo em dic Ainet. I jo Alejandro. I anem a fer un experiment que es titula El paper té molta set. Per fer l'experiment necessitem un bol ple d'aigua, flors que estan pintades i retallades. Primer dobleguem els pètals. I ara les posem a l'aigua. No. El paper està format per una xarxa de canonades microscòpiques. Quan hem posat el paper, les canonades s'han omplert d'aigua. Quan les canonades s'omplen d'aigua, s'estiren. Per això s'obre la flor.